Com aneu, valencians? Com la gran majoria de vosaltres sabreu, recentment s'ha fet públic el contingut del protocol de cooperació firmat per l'ABL, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Universitat de les Illes Balears. Lo que es pretén en este protocol és lograr un model normatiu unitari per al valencià, el català i el mallorquí o balear. I hi ha que destacar lo de unitari, pues lo que se vol és que hi hagi una convergència entre aquestes llengües. Així, trobem ja el primer problema que tindrà el valencià. Per a que es produïsca una convergència, se té que tindre un model de referència al qual se vol arribar. I aquest model és el català, en aquest cas, pues els organismes que ho han organitzat tot, el que volen és que hi hagi una unitat lingüística per a que la llengua catalana, com ells diuen, siga el més uniforme possible. Per aconseguir aquesta uniformitat, i sent el català el model de referència, per lògica, el que eixirà perdent és el valencià. Això està clar. Per aconseguir el que volen, sí o sí el valencià tindrà que evolucionar cap a una llengua molt més pareguda al català, el que significa que perdrem les nostres formes valencianes genuïnes i la nostra personalitat com a poble. Si en les següents dècades cada vegada es prioritzen en l'ensenyança les paraules catalanes front a les valencianes, en el futur la nostra llengua serà molt pareguda a la catalana i cada vegada menys persones pensaran que el seu idioma és el valencià, sinó el català. I això no és algo nou. És justament el que passà en les Illes Balears fa unes dècades. La població balear definia majoritàriament que parlaven un idioma propi i aixina ho dien en orgull. Parlaven mallorquí o balear. Però després es prioritzaren les formes catalanes front a les balears i aconseguiren que el català figurase com a idioma oficial en el seu estatut, en lloc del balear. Tristament, ara, una minoria de la població balear és la que diu que el seu idioma és el balear. Trist, veritat? De veres volem que passe això en el valencià? Perquè això és el que aplegarem si continua aquest procés de convergència sent el català el model de referència. Si u es para a pensar, esta convergència ja ha començat des de fa anys. I inclús alguns acadèmics de la pròpia ABL s'han queixat de la substitució de paraules genuïnes valencianes per les catalanes. En uns 20 anys hem passat de l'ús majoritari de la paraula vos a que ara el que es recomana com cult siga la paraula us, per no dir de la paraula avui, que ha passat de ser minoritària i usada solament en el nord del territori valencià a que els jovens valencians pensen avui en dia que és la forma culta i correcta. Tenim un seriós problema, valencians. De veres el millor per a la nostra llengua és que desapareguen les formes genuïnes nostres? Per últim, fixeu-vos fins a què punt és nociu el document redactat i com es pretén portar a terme que inclús alguns acadèmics dissidents de l'ABL votaren en contra a pesar de ser ferms defensors de la unitat de la llengua. Si inclús ells pensen que serà roí per al valencià, imagineu-vos el mal que pot fer-li al nostre idioma. Ara ha eixit el perquè del seu rebuig al protocol i es parla de que serà l'Institut d'Estudis Catalans el que puga modelar l'idioma valencià i que no s'està posant al valencià al mateix nivell que al català, estant, com ja hem denunciat des de fa temps, supeditat i desprestigiat front al català, mai estant al mateix nivell. Però encara hi haurà alguns autodefinits valencianistes que defendran que és el millor per al valencià. Ja està bé, valencians. Si de veres volem el millor per al valencià, tenim que fomentar la nostra personalitat i defendre el caràcter de llengua del valencià. Treballar per la seva grandea. Tenim que dignificar el valencià. Ja està bé
de que no es defenga el nostre idioma. Consiguem un valencià digne, pròsper i que siga conegut com una llengua i no com un mer dialecte. Avant, valencians!